Bé, intentaré ser breu perquè aquest debat doncs, està com amb delay, no? Una mica està com repetit d'abans. Segurament hi ha elements nous, però segurament estem tots ja bastant marcats. No? Hi ha els que no, ni estan ni se'ls espera, no volen que es voti, no volen votar, no volen deixar-nos votar nosaltres. Hi ha els que intentem convèncer que poden fer campanya pel no, estem tot el dia doncs, en aquesta disjuntiva. Clar, la moció del Partit Socialista jo no penso que estigui feta amb bona fe. Jo, d'entrada, penso que pretén que ens posicionem per enèsima vegada, però en aquest cas pretén, diguéssim, infundir una mica el que seria la por als treballadors públics. Sí, perquè quan comencem a parlar no del que ens interessa a nosaltres com a representants públics i càrrecs electes, que és de la voluntat majoritària del nostre poble i com canalitzar-la en fets polítics, sinó comencem a parlar del corset legal, de les possibles conseqüències, com protegir, com vostès posen conceptualment un referèndum, que és preguntar-li a la gent què vol fer amb el seu futur contra els funcionaris públics. Vostès diuen protegir els funcionaris públics d'un referèndum, que conceptualment és un oxímoron absolutament. Com s'ha de protegir els treballadors d'un referèndum? Si un referèndum és una eina democràtica per excel·lència. No? Llavors, jo penso humilment, potser m'equivoco, vostè em rectificarà, que de bona fe no n'hi ha massa en aquesta moció. Potser sí que volien marcar una mica de perfil propi i de més, i jo ho entenc també doncs, desdir-se una mica de les postures diguéssim tan demofòbiques que hem hagut de sentir aquesta tarda. I també doncs, els hi respecto i també ho puc entendre. Ara bé, el seu partit han sigut part d'aquesta problemàtica i han sigut part d'aquesta problemàtica durant molts anys. És a dir, vostès últimament han investit el senyor Rajoy, i aquest senyor és el màxim responsable que no hi hagi cap tipus d'interlocució ni diàleg amb els anhels del nostre poble, del poble català, almenys d'una part molt important del poble català. Per tant, vostès han sigut còmplices necessàries d'un partit reaccionari demofòbic. Vostès van ser responsables, i jo espero que facin autocrítica en aquest sentit, del famós apoyaré, que aquí és on neix el procés sobiranista de Catalunya. Per tant, amb aquell apoyaré i aquella traïció transversal, vostès van sumar independentistes d'una forma, diguéssim, desorbitada. I bàsicament, ara el que diguéssim, han fet fins llavors s'han anat desprenent dels sectors més catalanistes que històricament formaven part del seu partit i que també doncs, tenien una visió i que havien arribat a construir el catalanisme polític també a Catalunya. Si el seu problema és la legalitat establerta, no ho pateixin, el Parlament la va estirar, la legalitat. Si aquest és tot el problema que tenim, el Parlament la va estirar, perquè el Parlament hi ha una majoria suficient a la qual devem, diguéssim, el nostre respecte en tant que majoria, per tant no parlem sempre d'estos radicals, estos no sé què, estos no sé quantos, una majoria parlamentària que vostès no tenen, que va estirar aquesta legalitat. Si vostès tenen tant d'interès en la legalitat, ja els deia, no és aquest l'ofici que ens toca. Una persona que vol representar un càrrec electe, un càrrec polític que vol representar a d'altres persones, ha intentat traduir, descodificar i entendre què és el que vol la gent quan es manifesta i es mobilitza, i aquesta energia mobilitzadora convertir-la en coses concretes. I això és el que estem intentant fer. El que passa que per mala sort, en aquest trosset de país al món tenim el pitjor interlocutor possible que hi pot haver, que és l'Estat espanyol. Que l'Estat espanyol, en qüestions de democràcia, diguéssim, ni està ni se l'espera. Perquè ni aquest conflicte tot genèric, per nosaltres tot aquest conflicte no hi cap en el minúscul corset d'una Constitució que no oblidem, perquè ho repetirem fins a la societat, fins que estiguin cansats de sentir-ho, va ser pactat amb el feixisme. Un corset que es diu Constitució que va ser pactat amb el temor a la retina de milers de persones, amb execucions, persecucions i exilis darrere. Per tant, estem parlant d'una Constitució que va ser feta amb alevosia i a traïció i de nit. Per tant, moltíssima gent sabia o pensava que l'alternativa era el que havien viscut durant 40 anys. No ens posin la Constitució d'exemple democràtic perquè no ho és. No ho va ser quan es va fer i ho segueix avui sense ser-ho perquè no vol escoltar els anhels majoritaris del nostre poble. No ens deixa ni tan sols expressar-nos. Els atesos. No estem d'acord amb els atesos. Evidentment no estem d'acord amb els acords. Però és que en els atesos vostè s'atreveix a descodificar la realitat catalana dient que com ho diu? Que si aconseguéssim millorar el finançament i reconèixer el caràcter plurinacional de l'Estat espanyol, el conflicte polític estaria dirimit. Escolti, no, no,
no sé, no s'inventin coses. No és un problema de finançament el que tenim aquí. Tenim un problema de negació de la nostra essència com a poble. Tenim un problema de negació de la nostra sobirania, que no ens deixen exercir-la, començant efectivament per l'Estatut, però acabant per les multituds de lleis que han sigut reprovades i jutjades i, per tant, anul·lades al Tribunal Constitucional. Tenim un problema d'autonomia i sobirania, se'ns està negant l'existència. Per tant, no ens insulti dient-nos que tenim un problema amb el finançament i que un millor finançament solventaria aquest problema, almenys. No ens insulti, si us plau. Ja no els hi diré, perquè els hi dic a cada ple, Rosa Parks, apartheid, esclavisme, els drets de les dones, els drets laborals... Els drets polítics i socials es conquereixen desafiant les legalitats establertes. Les legitimitats són, al final, el que importa. Els drets polítics i socials es conquereixen desafiant les legalitats establertes. I, finalment, i acabo, el 9N, milers de treballadors públics van ser voluntaris per obrir diferents espais públics. Estic convençudíssima que l'1 d'octubre es tornarà a repetir això. No pateixo gens pels treballadors d'aquesta casa. En tot cas, sàpiguen que ens tindran al seu costat i també, com el senyor Villasenyor, Si aquesta qüestió passés per ple, doncs també tindran el nostre suport. Un últim element, i l'hem de fer perquè ens estem preocupats. Estem preocupats, i això és una preocupació que dirigim directament al govern. Falten menys de 80 dies pel referèndum i hi ha un membre de govern que no només no està d'acord amb que es realitzi aquest referèndum a nivell local, sinó que a més hi posa pegues, és que ja està en contra. Presenta una moció, diguéssim, perquè no es faci. Per tant, voldríem que s'explicités el compromís del govern amb el referèndum una vegada més, tot i que ja sabem que ha sigut moltes, i manifestarà la nostra preocupació, efectivament.